sóc la Martina i avui us explicaré la vegetació de cada paisatge, d'un paisatge, perquè cada paisatge té una vegetació. Aquí dalt a les muntanyes hi ha prats alpins, que són uns prats molt grossos. Aquí ja hi ha més arbres, hi ha moltes plantes aromàtiques com aquí a Vilanova, i hi ha molta més vegetació aquí baix. I llavors, aquí hi ha a la platja, hi ha el Delta de l'Ebre, per allà, doncs hi ha sorra fina, i per aquí al nord de Catalunya són pedres. I ja està.